Benvinguts al Vies Verdes. Tothom sap que per conèixer un territori, un país, cal poder-lo viure a poc, endinsar-se en la seva cultura, admirar-se dels seus paisatges, assaborir els seus productes o conèixer el caràcter dels seus habitants. Una bona opció que fa possible aquesta descoberta són les Vies Verdes de Girona, molt útils tant pels visitants com pels habitants dels seus municipis del seu entorn. Anem, doncs, a fer un recorregut per les Vies Verdes de Girona i la seva història. Les vies verdes són vies de comunicació destinades a usuaris de vehicles no motoritzats, és a dir, exclusives per a la circulació a peu i en bicicleta. Cada vegada són més les persones que utilitzen aquesta via per desplaçar-se, ja sigui per lleure o per les diverses activitats de la seva vida quotidiana. Al seu pas per paratges rurals i zones urbanes, les vies verdes també juguen un paper important dins la cultura de la mobilitat a les comarques gironines. Sens dubte es presenten com una alternativa per desplaçar-se i any rere any es constata l'augment d'usuaris. La xarxa de vies verdes neix de l'aprofitament de l'espai on anteriorment hi havia les vies del tren, que comunicaven diferents poblacions. Malgrat la transformació, la via manté la mateixa funció, comunicar els municipis, però d'una manera més natural i saludable a través de la bicicleta i del senderisme. A finals del segle XIX, a iniciativa de la burgesia industrial, es van implantar els anomenats trens econòmics que a poc van configurar una xarxa de carrilets que unien les poblacions del Principat i permetien la circulació de mercaderies i l'accés a les zones portuàries. Aquests trens van permetre un fort impuls a l'economia de les poblacions que travessaven. La xarxa de carrilets de les comarques gironines enllaçava les principals poblacions i les acostava a les línies generals de França i Barcelona. Ben entrats en el segle XIX a l'anomenada era de les comunicacions, les Vies Verdes de Girona ens ofereixen la possibilitat de conèixer els seus pobles i ciutats a un ritme tranquil, el que marca una passejada a peu o en bicicleta. Aparquem les presses, deixem arrere els embussos i disposem-nos a conèixer aquestes contrades, des de la muntanya fins al mar, siguent respectuosos amb el medi ambient i coneguent-ne tots els detalls. Entre el Pirineu gironí i la càlida Costa Brava hi trobem 125 quilòmetres de vies verdes que travessen 5 comarques i estan estructurades en 4 trams. La ruta del ferro i del carbó, que va de Ripoll a Ogassa passant per Sant Joan de les Abadeses. La ruta del carrilet Olot-Girona, que uneix Olot amb Girona travessant els poblets de les valls dels rius Ter, Brugent i Fluvià. La ruta del carrilet Girona-Sant Feliu de Guíxols,
que des de Girona travessa pel seu marge oriental la depressió de la Selva fins a Llagostera i des d'allà segueix la vall del riu Daura, arribant a la Mediterrània per la població de Sant Feliu de Guíxols. Recentment podem gaudir també de la nova ruta del tren petit, 6 quilòmetres que separen Palamós de Palafrugell travessant els municipis de Vall-llobrega i Mont-ras. El recorregut transcorre per 28 municipis i travessa diversitat de paisatges des de les zones muntanyoses a boscos i camps de conreu, travessant alguns nuclis urbans. La gestió d'aquestes vies es realitza segons la fórmula de consorci. El Consorci de les Vies Verdes de Girona integra els 23 municipis de la ruta i la Diputació de Girona. Entre els seus objectius destaquen el manteniment i la millora del traçat, la promoció de l'ús de la bicicleta com a mitjà de transport i l'ampliació de la xarxa. Per conèixer millor el Consorci parlarem amb el seu president, en Josep Maria Rufí. Benvingut, Josep Maria. Hola, què tal? Bé, quines són les tasques principals del Consorci de les Vies Verdes de Girona? Bé, el Consorci de les Vies Verdes és un ens de l'administració format per la Diputació i els municipis que en formen part, i la seva finalitat és la gestió, el manteniment, la promoció i la difusió de les Vies Verdes de Girona. I quins avantatges té que la gestió de les vies verdes sigui d'un ens únic i no pertanyi a cada ajuntament o a la mateixa Diputació? Home, és evident, les Vies Verdes, en aquest cas les Vies Verdes de Girona, tenen un traçat continu, les fronteres municipals en aquest cas són inexistents, llavors el fer una gestió conjunta de tots els municipis al llarg del traçat i dona un treball transversal molt més global, que es pot fer una feina de promoció molt més conjunta, i també de cara a l'hora de captar recursos de les administracions, el Consorci dona molta força i podem optar a ajuts de la Generalitat, de les administracions, dels fons europeus, etc. Veiem que cada vegada hi ha més rutes i més quilòmetres de via verda. En els propers anys, quin creixement es preveu? Bé, el creixement en aquests propers anys pot ser molt important. De fet, en aquest any 2009, l'any passat, van fer actuacions, jo entenc que potser no molt dimensionades, però molt emblemàtiques, com poden ser la ruta ramadera de Camp de Bànol, de 4 quilòmetres, la ruta del tren petit, que ha tingut molt d'èxit entre Palamós i Palafrugell, i també un deute pendent que teníem molt important per tal d'enllaçar la ruta de Girona-Olot i Girona-Sant Feliu, que és la connexió urbana a Girona a través de Miligraït. Per tant, aquestes han sigut les actuacions del 2009 i de cara al futur tenim reptes molt importants, com poden ser el projecte Enllaç, que hem de desenvolupar en els 3 propers anys, que té una ajuda europea, un programa POCTEF abans Interreg, i també anem treballant en un tema que també ens motiva molt, que és la connexió de les vies verdes actuals a través a redós de les Gavarres, a través de Sant Feliu, tornar a connectar amb la Bisbal i llavors amb Girona, i connectar des de Girona amb Olot, aquesta vegada a través de Banyoles. Aquests són els reptes futurs que poden tardar anys, però que estem posant fil a l'agulla. I quins avantatges poden tenir les vies verdes que la gent tingui al voltant? Bé, les vies verdes tenen molts usos, moltes visions. La gent, quan pensa en la via verda, pensa en la bicicleta, però haig de recordar que les vies verdes són itineraris segregats per les bicicletes i pels vianants, per tant, a peu i en bicicleta, i que tenen diferents usos. Hi ha gent que les usa, molta gent gran els usa com a vies de salut, per tant, molta gent es dedica als vespres o quan té temps, els diumenges, a fer uns quilòmetres a la via verda a la vora del seu poble. Altra gent els usa per practicar el seu esport, ja sigui la bicicleta o caminar. Altra gent, tenim molts turistes europeus que els agrada poder fer aquest traçat continu de tants quilòmetres, estem parlant de gairebé en aquests moments uns 150 quilòmetres, i jo sempre he pensat que té un potencial turístic més que evident. Sempre parlem de les vies verdes com a vies de comunicació, però també com a eix d'interpretació del territori. Ens permet conèixer gairebé totes les comarques gironines del Pirineu a la Mediterrània, travessant diferents paisatges, diferents indrets, diferents municipis, capitals de comarca, pobles petits, espais naturals, patrimoni cultural. Per tant, a mi em sembla, i ens ho està demostrant els usos que tenen, que té un potencial evident de cara al futur. Bé, veiem també que les vies verdes cada vegada són més utilitzades i més conegudes per tots els usuaris. Hi ha alguna manera de calcular els usuaris que les utilitzen? Bé, són molt conegudes, això és evident, nosaltres
sempre hem potenciat i hem promocionat les vies, ens hi ajuden diferents ens, ens ajuda la Generalitat, ens ajuda el Patronat de Turisme i som coneguts arreu d'Europa perquè som un referent en la gestió, aquest sistema de gestió que abans vostè parlava d'un consorci, un treball transversal, administracions, diputació, municipi, és un fet inèdit a Europa. Per tant, sempre ens conviden moltes vegades a explicar aquest model de gestió a la vora del territori, a peu de territori, que nosaltres fem. El que hem vist nosaltres és que aquesta promoció de les vies verdes, et deia, no és una promoció local, sinó una promoció turística, ens estan donant uns usos cada vegada més, numèricament més importants. L'any 2006 parlàvem de 800.000 usuaris, usos. No cal confondre, no es pot confondre usuaris amb usos. Ús és un pas pel comptador, tenim diferents comptadors a la via, per tant, una persona que va i torna són dos usos, no és un usuari. Parlàvem de 800.000 usos l'any 2006, el 2008 en vam comptabilitzar 1.300.000 i en aquests moments jo diria que estem al voltant del milió i mig d'usos de la Via Verda i a l'Alç. Tots aquests projectes que parlàvem abans, que hem fet el 2009 i aquests altres que dèiem de connectar la Via Verda amb un 8 a comarca gironina, i un altre projecte molt important que m'agradaria remarcar, que és el que dèiem nosaltres projecte enllaç, el que he dit abans, que ens permetria connectar amb un itinerari gairebé, podríem dir, circular de 400 quilòmetres amb l'altre costat de la frontera francesa, Catalunya Nord, per tant, un territori que té molts enllaços, molts trets comuns amb la Catalunya Sud, i ens permetria enllaçar, com deia, amb 400 quilòmetres un itinerari molt interessant, molt circular, a través de les comarques gironines. Sortiríem des de Ripoll cap a Camprodon, Setcases, Prats de Molló, llavors tornem a entrar per la frontera, per Cantallops, iríem baixant cap a Castelló d'Empúries, l'Escala, Torroella de Montgrí, i enllaçaríem altra vegada amb la Via Verda existent ja a Palamós, i poder continuar fins a Sant Feliu i tornar a fer el cercle. Doncs molt bé, moltes gràcies, Josep Maria, per haver estat aquí amb nosaltres. I ara seguim coneixent més coses sobre les vies verdes. Aquests trams són aptes per a totes les persones, sigui quina sigui la seva edat i condició física. Generalment el pendent és molt suau i no excedeix el 3%, i la prohibició d'entrar-hi en vehicle motoritzat les converteix en vies molt segures. Per això són ideals per a tota la família, des del més gran al més petit, i també per a persones amb alguna discapacitat que hi poden circular en cadira de rodes o en les bicicletes adaptades que es lloguen a peu de ruta. Mother Nature took me in. She swept me under, then I knew this was my end. My whole life flashed in front of me. I ara parlem amb Sílvia Martí, responsable de comunicació del Consorci de les Vies Verdes de Girona. Benvinguda, Sílvia. Hola, Rosa, gràcies. Actualment hi ha 129 quilòmetres de xarxa de via verda entre les diferents rutes. Com s'organitza el manteniment de tots els traçats? Al Consorci hi ha una tècnica de qualitat que és la que es coordina amb les diferents empreses de manteniment que tenim contractades. De fet, nosaltres treballem amb 3 empreses, una a la ruta del ferro i del carbó, Ripoll, Sant Joan, Ogassa, una altra que fa el manteniment de la ruta del Carrilet, des d'Olot fins a Sant Feliu de Guíxols, i una tercera que s'ocupa de la nova ruta del tren petit entre Palamós i Palafrugell. Val a dir que són fundacions que fan un servei d'integració social, o bé fan reinserció de presos, o bé contracten persones amb certes discapacitats físiques o psíquiques. Això implica tenir aquestes 3 empreses que sempre tenim algú a la ruta i que constantment estan coordinades les persones que estan a la ruta amb la tècnic de manteniment que fa tant feina de despatx com feina de ruta. Però per nosaltres també és molt important la interacció amb els usuaris. O sigui, qualsevol persona que estigui circulant per la Via Verda i s'hagi trobat amb alguna incidència, o bé ens truca, o bé entra a la nostra web, omple el formulari d'incidències i d'aquesta manera nosaltres ho podem resoldre amb la major celeritat possible. I quines són les principals tasques que requereixen les vies verdes? Bé, hi ha feines que es fan constants al llarg de l'any, com per exemple cada setmana o cada 15 dies es fa la neteja de papereres segons l'afluència d'usuaris, segons l'època de l'any. 3 cops a l'any es fa la sega, això vol dir que es desbrossa totes les herbes i matolls, tot el que hi ha al voltant de la Via Verda. Una feina molt important
que requereix bona part del nostre pressupost és el manteniment del ferm en bones condicions, que evidentment això varia cada any en funció de les inclemències meteorològiques, de si plou gaire o neva o ens trobem amb arbres caiguts, etc. També vetllem per la senyalització i la resta de mobiliari que hi ha a la ruta, com poden ser bancs, branes, ponts, de tot això també en fem el manteniment. A part, realitzem obres o bé de millora de la via verda o coordinem obres que no són nostres, com per exemple aquest any s'estan fent unes obres molt importants de substitució d'una canonada d'aigua, aleshores la tècnic de manteniment vetlla perquè es senyalitzi una ruta alternativa i informem adequadament als usuaris. A les diferents rutes hi trobem diferents tipus de ferm, tot i que la majoria és de terra. Quin és el millor? A veure, a la ruta del ferro tenim asfaltat i a l'entorn de les ciutats. No és una qüestió de millor o pitjor, és una qüestió també de climatologia. Entre Ripoll i Sant Joan és molt més adequat tenir asfalt perquè allà plou més, neva més i fa més fred. A la ruta del Carrilet, principalment, ens trobem amb sauló compactat, que aquest agrada molt als usuaris perquè s'integra molt bé en el medi ambient. I en la nova ruta, la de Palamós-Palafrugell, es va estrenar el sol ciment. El sol ciment és sauló, però compactat o bé amb ciment o bé amb calç. Ara hem fet moltes millores al llarg de la ruta del Carrilet i hem estat utilitzant també aquest tipus de ferm, perquè veiem que és molt segur, requereix menys manteniment i, igualment, com el sauló, està integrat en el medi ambient. Per nosaltres és important que es pugui circular amb comoditat, amb seguretat, però sobretot preservar aquest valor tan important que és que les vies verdes estiguin molt integrades en un entorn tan especial i bonic com és el de les vies verdes de Girona. Bé, doncs moltes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres, Sílvia. Gràcies a vosaltres. I ara seguim descobrint més coses sobre les vies verdes. Les vies verdes han resultat ser una bona fórmula per al desenvolupament local del territori. L'any 2006, per exemple, es van comptabilitzar més de 800.000 usos. L'usuari tipus és una